Ai, ai, que n'estem de nerviosos, que venen els Reis! Buah, jo he vist aquestes papallones, sembla ja primavera. Sí, sí. És que aquí gairebé ja és primavera, aquí a l'Ella. És que saps què passa? Que aquestes papallones aquest matí eren cucats així de petits i mira, ara agafa un wifi tot, eh? Sí. Bueno, què? Escolteu, abans que vinguin els Reis m'agradaria dir-vos un parell de coses. Va, digue'm, què? I és que avui és la nit dels regals. Sí. Avui hi ha regals per tots. Per tots. I per totes. Els que s'han portat bé, els que no s'han portat tan bé. I està molt bé això de les joguines, però també hi ha coses també interessants. Sí, perquè hi ha una joguina que tots tenim, que tots tenim i que tots heu portat. Aviam. És una joguina que tenim tots aquí dalt. I és la imaginació. A veure, pares, mares, nens, nenes, necessitem que poseu les mans al costat de la imaginació. Aviam, que hi ha algun pare que té les mans a les butxaques, és horari infantil. Si us plau, la imaginació per aquí dalt, eh? Ahà, molt bé. I ens imaginem... Sí? ...que ens ha tocat un viatge al Caribe! Aviam. Hem dit un viatge al Caribe i això ha semblat una excursió amb la Inserso Montserrat. No. Un viatge al Caribe sense Covid! Ué! Ens fan els deures! Ué! Vale. Ens paguen la hipoteca! Ué! Hotel de 5 estrelles! Ué! 7 piscines! Ué! Parc d'atraccions! Ué! Bosses de xuxes gegants a totes les habitacions! Ué! I massatgista per les mares i pares que ho sol·licitin! Ué! Però quina imaginació teniu a l'Ella? Segona mà o què? A veure, tornem a posar les mans al costat de la imaginació. I ens imaginem que ens ha tocat aquest super mega viatge al Caribe! Ué! I agafem unes maraques imaginàries i anem cap a un costat i fa... I cap a l'altre costat i fa... I atenció, perquè després aprendrem a fer el movimiento hula-hula, que va cap a un costat des de les cadires i fem... Hula, hula! I cap a l'altre costat. Hula, hula! Ja estem preparats i preparades. Doncs vinga, va! Esteu preparats i preparades per anar-se'n amb la imaginació al Carib. Fins al Caribe! Vinga, picant de mans! Vinga, l'Ella! Penseu que és la millor manera de fer passar el temps abans que vinguin els Reis Mags d'Orient. Vinga, seguiu-nos! Yeah! En un gran vaixell creuant el mar, lluitant a la tempesta. Avui jo el braç i un ull tapat, calavera al barret. Molt bé. Va buscant tresors en un mapa vell per les illes desertes. No té por a taurons ni de pocs gegants, el mar és casa seva, i tant que ho és. Seguiu-nos! S'imagina-s'ho passa bé, tot això sense sortir de casa. S'imagina-s'ho passa bé, i tu també ho pots fer. Sorrer! S'imagina-s'ho passa bé, tot això sense sortir de casa. S'imagina-s'ho passa bé, i tu també ho pots fer. Costat, diu! Somiant d'estel, no et falten les joguines. Molt bé, Adella! Amb un cartró pots inventar un nou món, o ser que tu vols. I ara amb la imaginació ens anirem fins l'últim planeta conegut. Esteu preparades? Preparades. Esteu preparats? Preparats. Doncs vinga, som-hi! Vinga, picant de mans! És un astronauta en un coet, se'n va cap a la lluna. Comprova botons, llums i controls, tot està preparat. El compte enrere i els motors ressonen a la panxa. Mentre puja el cel va mirant avall, que lluny està de casa.
o potser no el fa. Vinga, seguiu-nos! S'imagines, ho passa bé, tot això sense sortir de casa. S'imagines, ho passa bé, i tot també ho pots fer. Molt bé! S'imagines, ho passa bé, tot això sense sortir de casa. S'imagines, ho passa bé, i tot també ho pots fer. Un costat, diu! Somiant, despert, no et falten les joguines. Has al meu costat? Molt bé, eh? Sí, sí, has al meu també. Amb un cartró pots inventar un nou món. Molt bé, repetim. Vinga, va, tens. Somiant, diu. Somiant, despert, no et falten les joguines. Molt bé. Amb un cartró pots inventar un nou món. Oh, cel, que tu vols. Seguiu-nos! S'imagines, ho passa bé, tot això sense sortir de casa. S'imagines, ho passa bé, i tu també ho pots fer. Tots junts! S'imagines, ho passa bé, tot això sense sortir de casa. S'imagines, ho passa bé, i tu també ho pots fer. Vinga! S'imagines, ho passa bé, tot això sense sortir de casa. S'imagines, ho passa bé, i tu també ho pots fer. Un fort aplaudiment! Sí, senyor! Panxolina, jo crec que ja estan preparades. Ai, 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 ai. Voleu que vinguin els Reis Mags d'Orient? Penseu que venen de molt i molt lluny, eh? Doncs no poseu cara de peix bullit. Sí. Ni de lluç arrebossat. Ni de cuca amb mal de ventre. Ni d'estar aguantant-se un pet. Perquè ara, que sonin els timbals, perquè arribin els tres Reis Mags d'Orient! Ah! Vinga, picant de mans! Ha! Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Que venen! Que venen! Ai, ai, ai. Senyores i senyors, amb tots vostès, amb menció, en Gaspar i en Baltasar, ses majestats, els Reis Mags de l'Orient! Un fort aplaudiment! Bona tarda a tothom! Com estan aquests nens i nenes d'Alella? Esteu contents que han vingut els Reis Mags? Sí! Tu els sents? Bueno, jo crec que si cridessin més... A veure, ho tornem a provar. Que esteu contents? Sí! Ara sí, molt
Molt bé. A veure, nois i noies, un esforç petitet. Un aplaudiment pel rei Gaspar! Un aplaudiment pel rei Melcior! I un altre gran aplaudiment pel rei Baltasar! Nens i nenes d'Alella, estem molt contents que estigueu aquí i que ens hagueu fet arribar les cartes a la cartera i a mi a partir de les bústies i donar-nos-les en persona. Ho heu fet molt i molt bé. I a més sabem que hi ha nens que avui no poden ser aquí. Per això els reis, els patges i nosaltres enviem un petó ben gran i moltes abraçades a tots els nens i nenes que ens veuen des de casa. Mua! Senyor alcalde, si vol dir-nos alguna cosa abans de que parlem... Sí, sí, clar que sí. Moltes gràcies. Benvolgudes majestats, benvolgut rei Melcior, benvolgut rei Gaspar, benvolgut rei Baltasar. Sisplau, sisplau, l'agraïment és nostre, sisplau. Bé, en nom de tot el poble us donem una grandíssima benvinguda a l'Ella. Aquest any, més que mai, teníem moltíssimes ganes de que arribéssiu. Tots els nens i nenes estàvem encantats esperant que vinguéssiu. Com ja sabeu, aquest any hi ha un virus, que és un petit bitxo i que es diu Covid, i de veritat és que ens ha fet la guitza. Porta tot l'any fent-nos la guitza. Realment hem passat un any bastant estrany. Bé, de fet, si som sincers, diríem que un any ben difícil. Vam començar el març, que estàvem tots tancats a casa. I tampoc podien anar a l'escola, els nens i nenes, sempre amb mascareta i netejant-nos les mans amb gel. Ja no ens podíem abraçar, no podíem tocar, no podíem jugar amb tothom i sempre havíem d'anar amb molt i molt de compte. Tot i que l'estiu semblava que la cosa anava millor, amb l'Alfred el bitxo ha tornat i aquí estem de nou. Però Reis d'Orient, a l'Ella som gent molt valenta i ens agrada molt viure amb felicitat. Per això no ens aturem mai. I com enguany el Covid no ens deixa fer la cavalcata, doncs estem aquí fent una gran festa de benvinguda a Ses Majestats. Perquè la veritat, aquesta nit és màgica i la vostra presència ens omple d'alegria i felicitat. Ses Majestats, sabem que vosaltres, amb la vostra màgia, ho veieu tot. Ho veuen tot cada dia, a cada casa, no es perden res. I bé, per això suposo que sabeu que els nens i les nenes de l'Ella s'han portat superbé, oi que sí? Sí! Més fort, oi que sí? Sí! Cert és, i per ser sincers i sinceres, que hem de reconèixer que hi ha hagut algun moment que hem fet alguna entremaliadura, oi que sí? També és cert que a vegades, i només a vegades, potser no hem fet cas a la primera. I fins i tot és cert que potser, alguna vegada, potser ens hem enfadat i potser no hem fet cas. Però escolta, és que fer-se gran és molt difícil. I també és cert que els adults, a vegades, som molt avorrits i avorrides, En tot cas, Reis, en tot cas, jo com a alcalde us puc garantir que els nens i les nenes es mereixen moltíssim els vostres regals. Seguríssim. Perquè aquest any 2020, el que acabem de passar, ha estat molt i molt difícil. Massa estona tancats a casa. Massa quiets a tot arreu. Massa compte. I, malgrat tot, els nens i les nenes s'han portat superbé. Però no superbé, no. Superbé. De veritat. Oi que sí? I més important encara, més important, Reis, gràcies a tots ells i a totes elles, els pares i les mares, els avis i les àvies, tothom mantenint amb felicitat un gran somriure a la nostra cara. Majestat, us he de fer una altra petició. Enguany, els pares i les mares han tingut moltíssima feina i moltíssima paciència.
De fet, moltíssima paciència. I moltíssima paciència. I han tirat endavant malgrat tot. Perquè amb molt de treball i dedicació han aconseguit acompanyar els nens i les nenes al llarg de tot aquest difícil any, aportant carinyo, aportant amor i sobretot fent aquesta feina tan bé com s'ha pogut. Més ara en temps de Covid, que és una feina ben difícil, més ara. Per això crec que es mereixen que els ajudeu també a ells a complir amb els seus somnis. I des d'aquí també, doncs un gràcies, pares i mares, per tot el que feu. I per acabar, una darrera petició, Reis. Aquest és un desig que fem tots junts, com a poble. Majestats, us volem demanar que deixeu molta, moltíssima salut i també felicitat a l'Ella i a tot el món. La necessitem per vèncer aquest virus. Som conscients de l'afortunat i afortunades que som visquent a l'Ella i tenim tot el que tenim. I per això us voldríem demanar també que ens ajudeu a estendre aquesta fortuna. Necessitem el miracle de la pau, de la felicitat i de la salut per tot el món. Feliç any 2021 a tots i a totes. I visca ses majestats, els Reis d'Orient. Si volen vostès dirigir unes paraules als nens i a les nenes. Senyor alcalde, moltes gràcies per aquesta rebuda. Pares, mares, nens, nenes, gràcies per estar aquí, perquè a nosaltres ens agrada molt venir. Ens agrada molt fins al punt de que hem estat ja aquí fa uns dies. El senyor alcalde ens va lliurar la clau de cada una de les cases, la clau per arribar i mirar. I hem estat mirant i hem vist moltes coses. Però també vos he de dir algunes de les coses que el senyor alcalde ens ha demanat com a poble. La salut. Aquesta salut, nosaltres farem el que puguem, però necessitem el vostre ajut també. Heu de ser no únicament bons, nens. Heu de mantenir les distàncies. Allò que diuen els pares de renta't els dents, posa't la mascareta. Totes aquestes coses s'han de fer també. I a més teniu una eina molt important, que és l'amor que hi ha, i això serveix també per ser feliços. Però per ser feliços, amb l'amor es juga? No. Per tant, hem portat joguines. Hem portat joguines per tots, perquè tots han sigut i han estat bàsicament bons. Alguns han tingut molta sort. Per exemple, a l'Eulàlia li han portat una germana, l'Elna. Diu, però no únicament. També sabem que el Pau s'ha portat malament. Estonetes. Sí, però massa llargues, eh? I això no pot ser. Nosaltres ho hem vist. I ho tenim tot anotat. No creieu que perquè la llista és curta n'hi ha pocs noms? La llista parla de moltes coses. Parla de la Sara i el seu patinatge artístic. Parla de la Ivet, que sabem i tot que vindrà més tard. Parla del Pau, de la Maria i parla de la Laia, del que han fet i del que han deixat de fer. I bàsicament heu sigut bons. Per tant, portarem els regals. Però, pares, mares, com era allò? Heu estat sempre justos i bons? O us, nens, nenes, es mereixen una mica de carbó els pares? Em sembla que teniu que aprendre una mica, pares i mares. Doncs ara els hi podreu donar carbó quan sortiu. Quan sortiu, us donaran una bossa que té carbó perquè li doneu als pares si s'han portat malament. I si s'han portat bé, els hi doneu els dolços. Nosaltres ho vigilarem tot, també. Però avui tenim molta feina i ens n'anirem molt aviat. Començarem
de seguida a repartir, és a dir, que heu d'anar molt dureta a dormir. I no únicament avui. Heu d'anar a dormir aviat cada dia, avui més. I si sentiu algun soroll, xxt, no vos aixequeu, no vos moveu, perquè aquesta nit és absolutament màgica. I serem a tot arreu i continuarem mirant i continuarem donant els regals a tots els que s'han portat bé. Bé, i el carbó també, eh? No creieu que només és, són coses bones. Però, pares, mares, nens, nenes, digueu, digueu als pares que ens deixin aigua pels camells. Bé, per nosaltres una miqueta de vida a l'ella que ens agrada molt i que per això venim sovint aquí i ens agrada tant estar aquí. I una miqueta de menjar i així ja podem continuar molt ràpidament. De fet, patxes, agafeu els regals que començarem a repartir en quan marxem ara mateix. Poble de l'Ella, ens veiem l'any que ve. Heu vist com els Reis ho saben tot? Clar. Molt bé. Doncs com el rit del rei Melcior, nosaltres ara començarem a marxar perquè tenim una nit molt llarga davant nostra, ja ho sabeu. Eh que sí? És que sou uns nens i nenes molt llestos, eh? Bé, doncs ara us demanarem un últim favor. Us demanarem que mentre nosaltres marxem, vosaltres us quedeu asseguts una estoneta més, d'acord? Ja sabem que ara no es pot viatjar, però farem com els avions. Primer la primera fila, després la segona, després la tercera, d'acord? Ah, i per tots aquests nens i nenes que encara tenen una carta a la mà, que ja les hem anat veient, trobareu unes bústies a la sortida per posar-les. Vale? Doncs apa, poble de l'Ella, un petó ben gran i moltes abraçades! I aixequem una mà enlaire per dir adeu-siau als Reis Mags d'Orient! Diem adeu-siau amb Marció, en Gaspar i en Baltasar, que se'n van a donar aigua als camells per últim cop abans de sortir a repartir regals per totes les nenes i els nens del món. Adeu, Melcior! Adeu, Gaspar! Adeu, Baltasar! Adeu, el sèquit! I seguim dient i adeu. Adeu. I ara ha arribat el moment dels avisos. Ping, pang, pang, ping. En la secció de charcuteria, per la compra de 5 gramos de jamón en dulce, les regalem un secador de mano. Ah, no, aquests avisos no. Uns altres avisos. A veure, hem d'anar sortint per fileres. Així que jo aniré dient la fila número 1. Ja pot aixecar una mà. Dir adeu, i no deixar-se res, mirar totes les seves coses, posar-se drets i anar sortint cap amunt, cap al seu cantó. Adeu. Recordem que si encara no obre les cartes... Adeu, adeu! Adeu-siau! Pues recordem que si algú despistat encara no ha donat la carta o que s'ha esperat a l'últim moment, hi ha les bústies a fora, eh? Sí, estan a fora, les dues sortides. Molt bé, molt bé, molt bé, doncs... La segona filera ja s'aixeca i els demés els hi diem adeu, perquè ja marxen, adeu-siau. Molt important guardar les distàncies de seguretat, no ens posem a prop d'uns als altres, ens ajustem bé les mascaretes, per sobre del nas, per sota la barbeta. I ara que ja tenim una mica més de llum, veig que encara estan marxant al meu cantó els de la fila 2.
I els de la filera 3 es preparen, aixequen una mà en l'aire i ens diuen adeu-siau! Adeu, que vagi molt bé, fila 3! Adeu! Adeu-siau, fila número 3! Adeu, gràcies per vindre! Aneu a dormir ràpid, que venen els Reis! La nit més màgica de l'any! I a ritme de batucada, els de la quatre filera i es poden aixecar a drets i ens diuen adeu-siau! Adeu! I recordeu, feu servir la imaginació! Adeu, Martina! Adeu! Adeu, Martina, que vagi bé! Adeu, Martina, adeu! I la cinquena filera es prepara també, aixequen els cartells, aquesta gent aixequen els cartells. Oh. Quins cartells més macos, eh? Ah, el Reis m'ha dit que és el Max i la Mia. El Max i la Mia? Ah, ja m'ho han dit els Reis. Us han vist els Reis, eh? Doncs vinga, els diríem adeu-siau a la cinquena filera. Adeu! No us deixeu res. I anem a dormir aviat. I guardem les distàncies de seguretat perquè la cultura és segura. La cultura també cura. La cultura no s'atura. La cultura gos d'atura. Això no tocava. Això últim... Molt bé, ja aplaudeixo jo. Això últim és raro, això. La sisena filera s'aixeca i li diem adeu-siau. Adeu, sisena filera. Adeu. Adeu, mira, mira, mira que petito. Mira, mira. Oh. Adeu, adeu. Quina coseta que diu adeu. I ara, els de la setena filera, els que han agafat el lloc més bo per anar al cinema o per anar al teatre, sèptima filera, s'aixequen també. Adeu. I diem adeu. I els que encara esteu asseguts, fem un fort aplaudiment per la batucada! Espera, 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 que aquest aplaudiment, com porten guants, no se sentit gaire. Ah. Així que fem un crit i un fort aplaudiment per la batucada! I ara sí, la vuitena filera es prepara. Anem posant-nos els barrets, les jaquetes, i anem aixecant-nos per sortir amb seguretat després d'haver vist els Reis. Vinga! Adéu, Pep! Adéu, Alba! Adéu! Que vagi bé! I anem posant una mica de música, clar que sí. Perquè aquí estem per celebrar aquesta nit, la nit més màgica de l'any. Perquè avui vindrà en versió, a mi se m'ha caigut un globus. Doncs vinga, la novena filera ja es pot posar dreta. La novena filera es posa dreta. I ja va dient adeu-siau. Adeu, guapos, adeu, guapes. Adeu, simpàtics. Aneu a dormir aviat. I deixeu-li als Reis una mica de menjar, que això sempre agrada. A veure, perquè també puguin passar. Home, sí, també, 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 també. Ah, i ara els camells, els camells, eh? Els camells, una mica d'aigua els camells, eh? Sí. Ja no us posarem que tingueu pinso per camells tampoc, eh? Però no, una mica d'aigua sí. No, una miqueta d'aigua. A la desena fila s'aixeca també! I ens diu adeu-siau! I va sortint la desena filera! Anem sortint poc a poc. Aquí tindreu una ovelleta que us acompanya. Allà. En Lluquet, Lluquet, com va per aquell cantó? Bé, no? Molt bé, fantàstic. La fila número 11. S'aixeca també la 11. I va sortint poc a poc. Adeu, fila 11, que vagi molt bé. Adeu. Adeu, fila 11, aneu a dormir aviat. I la filera número 12 també s'aixeca i ens diu adeu-siau. Adeu, fila 12. I només ens quedarà per últim, ja per acabar, els de l'última fila. Adeu, fila 13! Adeu, fila 13! El gallinero! La fila dels revolucionaris i les revolucionàries. Adeu-siau! Bona nit a tothom!